El Sergi és, o sembla ser, un metge forense a punt de fer una autòpsia. Però en el moment de la dissecció, la morta torna a la vida. Què fas? Que collons faig en aquesta llitera i amb pilota picada? La seva reacció té un punt còmic i ens el presenten com un noi amable i divertit. Les preguntes de la Raquel, però, ens faran descobrir un Sergi maltractador que no va tolerar ni respectar la voluntat de divorci de la seva dona. Les mans quietes! El que sí m'interessava molt a nivell de plantejament sobre la violència de gènere no era treure un cazurro que pega hòsties, sinó a que qualsevol tio, en principi, qualsevol senyor simpàtic que està amb els amics, que parla de futbol, que va fer la partida, que et serveix el croissant al bar i el tallat i et fa un xist al matí i et dedica un somriure, després es tanca darrere la porta a casa seva i es converteix en un monstre. I no el coneixem, no el veiem. No són tipus estranys que van amb un cartell. Soy un maltratador. No, són tipus normals, amb relacions normals. L'obra és un thriller teatral que aborda la violència de gènere, tant des de la psicologia del maltractador com de les conductes que condueixen a situacions violentes. Per a un públic adult, el director també la recomana especialment als joves. Perquè vegin els petits moments de violència de gènere causats en el 99% dels casos per la gelosia. On poden arribar? Jo crec que la violència de gènere és una roda. Mentre està parada, no passa res. Quan comença a moure's, no sabem mai on es pararà. I hi ha molts joves que sense adonar-se'n la comencen a moure. Perquè la gelosia és un dels pitjors sentiments que es pot tenir. La maté perquè era mia, o el pensar no està amb mi, amb qui deu estar, el que fas és castrar-te tu mateix dient està amb un altre segur perquè jo sóc una merda. Ningú et coneix com jo es representa al Teatre Borràs fins al 13 de març.